L'exercici de la guarda dels menors dels progenitors divorciats o que senzillament no tenen un projecte comú experimenta aquests dies importants trasbalsaments. Com s'ha dit de manera reiterada, el punt de partida és el compliment de les resolucions judicials prèvies, però és possible que calgui prendre decisions sobrevingudes per tal de garantir l'interès superior dels menors. En aquesta situació, la mediació i els altres instruments de resolució alternativa de conflictes esdevenen l'eina eficaç per fer-ho possible, per fer factible que puguin arribar a acords reals, acords valuosos i que els siguin útils. Quan acabi aquest període, s'obrirà un nou escenari on també hi haurà, caldrà ordenar nombroses qüestions i conflictes familiars. La mediació i el dret col·laboratiu, que és un altre mecanisme de resolució, alternativa de conflictes que ha arribat per quedar-se, són una bona manera de gestionar enriquidorament els conflictes familiars.